realment Sant Antoni té una identitat pròpia. Jo volia agrair aquesta web i aquest telèfon que heu posat per denunciar els pisos turístics il·legals. Ara estem amb l'esperança que dintre un any ja tot això funcionarà. La contaminació, encara que no es vegi, és un problema. Molt bon vespre a tothom. Un plaer estar aquí a Sant Antoni i en aquesta escola. I sense més, us passem el micròfon, fem una ronda d'intervencions i anem xerrant. Moltes gràcies. Jo només vull dir-li que no hi ha un banc per seure. Jo vull recolzar vostè, senyora, perquè a pesar de ser joves, molts cops volem sortir al carrer i molts cops dius, per què hem d'anar a un bar? Pots estar a la Gran Via, però la Gran Via tampoc és gaire agradable. Amb el nou mercat hi haurà places, s'urbanitzarà i hi haurà espais per seure també al voltant del nou mercat. Una de les coses que hi té que haver són bancs. El tema dels gossos, les caques. La bicicleta és un transport net, còmodo, ben portat. Yo creo que cómo se puede resolver el tema de la bicicleta y el tema de las cacas es con civismo. Pueden hacer lo que pueden hacer. Es alcaldesa y no maga. Com que sóc llibreter, m'agrada parlar amb paraules. Paraules lletges, algunes. Una és incertesa. La incertesa de 200 persones que no saben quin serà el seu futur. Voldria parlar, a contestar-li amb el senyor llibreter, perquè potser hem sigut nosaltres els culpables de que això no estigui arreglat. Som nosaltres que hem decidit lo del mercat. El barri ha tingut sempre molt atractiu perquè ens ve gent d'altres barris a comprar a Sant Antoni o a passejar a Sant Antoni. I això és el que hem de lluitar perquè no es transformi tot en un monocultiu de bars i restauració. Volem denunciar el turisme i l'especulació immobiliària que hi ha al barri. Aquest és un problema que veiem que és molt greu i que fa que molta gent del barri hagi de marxar. El mercat té, amb els seus paradistes té uns interessos, els llibreters, els veïns amb els usos públics que es conquereixen, els veïns que demanen verd, i s'ha de veure com es concilien de la millor manera possible. El turisme, l'especulació immobiliària, l'expulsió de veïns, els pisos turístics il·legals. Tenim molt clar que en això ens hi va el model de ciutat. Després, amb la neteja, amb els serveis, podem anar millorant a poc a poc, però si no tenim veïns i veïnes, això s'acaba la ciutat. Volia agrair-te que estiguessis aquí al nostre barri un any i mig després de ser alcaldessa i no un mes abans de les eleccions. Moltíssimes gràcies a tothom per tota aquesta estona i espero que en espais similars com aquests o altres que ens seguirem trobant, jo de veritat que us estic molt, molt agraïda.